Mahatma Gandhi, que és un referent important a nivell mundial de la pau i la no violència. Esperem que les escoles d'arreu del món avui s'apleguen com nosaltres i celebren els seus missatges per aconseguir entre tots un món millor. Tenim veu, volem que
això, mireu. Deixa parlar tothom. Aprendre a escoltar. I totes portar-nos molt bé. Ser amics amb tothom i dir-nos coses boniques. Hem de respectar i estimar a tots. Siguis qui siguis, no oblidis mai d'on vens. I molt important i imprescindible, ser humil i agraït. El fet d'estar viu ja és un regal. Que tots els nens i nenes puguin construir el seu futur, les seves vides, que es permetin alimentar la seva esperança, que aprenguin a omplir la seva vida de llum i alegria. Pau Casals va lluitar constantment per la pau, la justícia i la llibertat. En 1971, en reconeixement a la seva actitud, el secretari general de les Nacions Unides, U Thant, li va lliurar la medalla de la pau. El discurs que Pau Casals va fer en agraïment a aquesta distinció i la seva posterior interpretació del cant dels ocells consten com un dels testimonis més impressionants de la seva dimensió humana. És l'honor més gran que he rebut a la meva vida. La pau ha estat sempre la més gran preocupació. Ja en la meva infantesa vaig aprendre a estimar-la. La meva mare, una dona excepcional, genial, quan jo era noi ja em parlava de la pau. Perquè en aquells temps també hi havia moltes guerres. A més, soc català. Catalunya va tenir el primer Parlament democràtic molt abans que Anglaterra. Contra la guerra. Per això, les Nacions Unides que treballen únicament per l'ideal de la pau estan en el meu cor, perquè tot allò referent a la pau hi va directament. Toco el violoncel en públic, però crec que he de fer-ho en aquesta ocasió. Vaig a tocar una melodia del folklore català, el cant dels ocells. Els ocells, quan són al cel, van cantant pis, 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 pau, pau, pau. I és una melodia que Beethoven i tots els grans haurien admirat i estimat. I a més, neix de l'ànima del meu poble, Catalunya. Mira l'enlairament dels cotxes. Mira com de...
que es prepari. I neus i alegres. Molt bé, barrufets i unicorn. Marxen les àguiles i les guinees.